tothom i benvinguts un dia més al canal de Juguem! I avui tenim una convidada especial! Moltes gràcies, Rita, per acompanyar-nos. De res. Avui tenim un repte molt guai i molt emocionant. Llavors, us explicarem com fer aquest repte. Per fer aquest repte necessitem dos llapisos, fil i cinta adhesiva, vale? Llavors, el primer que farem serà muntar això. I com ho farem? Es tracta d'ajuntar dos llapisos i talles una mica de cinta adhesiva i enganxes els dos llapisos. Així, per un costat. I per l'altra banda, vale? Que queden així ben enganxats. Llavors es tracta... I us quedarà així, els dos llapisos enganxats amb cinta adhesiva i els fils al lateral així penjant. I ara ve la part emocionant de tot això, que és el repte. Es tracta de col·locar-se els... això, així a les orelles. Ui, no passa res. I es tracta de posar un tall de menjar... Martí, me'l pots col·locar, sisplau? Un tall de menjar... Ah, perquè jo tinc d'assegurar. Quan estiguem col·locades, comença la cursa. Vale, 3, 2, 1, ja. Hello, darkness, my old friend. Sí, t'ha caigut, has de tornar amb ball. Has de tornar amb ball. Sí, sí, va molt millor, eh? Sway. Let's go.